Fons del Servei Català de Trànsit informen avui mateix que la neu ha aparegut a primera hora d'aquest matí a les comarques de l'Alt Camp, el Baix Camp, Baix Ebre, Baix Penedès, Montsià, Priorat, Ribera d'Ebre, Terra Alta, Tarragona i també a punts de l'Anoia del Bages, a la província de Barcelona. Hi ha també neu i gel a les carreteres C241 a l'altura de Rocafort de Queralt a Tarragona i a la C462 a Solsona, Lleida, a la C59 a Sant Feliu de Codines a Barcelona i també a la T7005 a Vilanova de Prades, Tarragona, on és obligatori l'ús de les cadenes. Les temperatures en la major part de Catalunya han baixat avui de 2 a 3 graus en relació a la mateixa hora d'ahir, segons han indicat a fons del Servei Meteorològic de Catalunya, que preveu que la cota de neu ronda els 400 metres a l'interior i 500 al litoral, encara que durant les hores centrals del dia, al litoral i al prelitoral, la cota pujarà fins als 600 metres. En aquest mateix butlletí meteorològic i de servei especial per tenir cura amb el perill d'accidents i de previsió de la cota de neu a la comarca de l'Anoia, podeu consultar i clicar al Servei Meteorològic de Catalunya d'aquest mateix text.